Germà Bel, bona tarda. Com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé, molt bé, molt bona tarda. A veure, teníem ganes d'escoltar el teu anàlisi en relació amb tota aquesta mesura que a partir del 2024 diu que seria la data prevista, segons el govern espanyol, per implementar la política de pagament a les vies ràpides. Quin anàlisi econòmic es pot fer d'això? Perquè sentíem que els ciutadans estan molt enfadats. Semblava que ara arribava el moment en què algunes autopistes deixaríem de pagar peatges, però torna el peatge, en aquest cas, a l'autovia. Per què? Per què ha de tornar el peatge a l'autovia? En primer lloc, el que és molt important entendre és que el marc mental dels peatges que tenim a Catalunya és un marc dolent, no adequat per a aquesta política que s'està discutint ara. Perquè nosaltres estem acostumats a un sistema en què hi ha unes parts del territori espanyol en què es paguen peatges i, a més, uns peatges que financien la carretera, la inversió, etc. Sí. Gestionats generalment per empreses privades i, en canvi, a altres llocs no es paguen. Aquí estem parlant de la instal·lació d'un peatge a totes les vies de gran capacitat d'Espanya. I a partir d'aquí hi ha quatre elements. Si s'ha de pagar, per què? Com s'ha de pagar? Quan s'ha de pagar? Qui ho ha de decidir i qui ho ha de gestionar? Llavors, jo ja m'anigues tallant quan vulgues, perquè si no puc estar dues hores i no és el format, però tu em talles quan vulguis. Doncs anem al per què. Si s'ha de pagar, les autovies, una vegada estan finançades en quant a obra, cada vegada que un cotxe passa, fa un desgast, i si passa un camió, fa més desgast. Per tant, l'autovia gratis no existeix. Això es paga pels pressupostos o pels usuaris, perquè si no es paga, l'autovia es destrueix i queda com una carretera després d'una guerra. Si no es paga, no es pot seguir usant. Per tant, se pot triar entre pagar uns pressupostos i pagar-ho pels usuaris. I a pagar pels usuaris el que fa és dir-nos qui més desgast ne fa, qui més ús ne fa, ne paga, i a més en un context en què jo penso que la gent ha d'estar situada. Tenim un dèficit públic del 120%, deute, acabarà estant el deute del 130%, i probablement el que sí que anirem és a una tendència a tenir una combinació diferent d'ingressos i despeses, perquè tenim un nivell impositiu que no es correspon amb el nivell de serveis que demandem. A Catalunya, els terrenys que tenen molt de dèficit fiscal, això té uns matisos, però el que volia dir és que si s'ha de pagar fonamentalment és perquè el fet de que una autopista estigui amortitzada, que és cert, sí, inclús les que s'aixequen peatges, no vol dir que no seguís que generant despeses. Seguís generant despeses perquè, si no es gasta res, seria un erial. Uh-huh. Això és per què s'ha de pagar. I això sí, la decisió és per pressupost o per usuari. Per usuari. I anem a per usuari en les formes diferents de pagar aquest usuari aquest ús. Llavors, ja hem entès fins ara que el motiu primordial no és mediambiental. El motiu primordial és un motiu de finançar una despesa que es segueix fent cada dia. Des del punt de vista mediambiental, que és un motiu secundari, no com el govern central diu que és superpolíticament correcte, que el canvi climàtic, bla, bla, pel motiu ambiental és millor el pagament per quilòmetre que no per tarifa plana, que és el que proposa el govern de la Generalitat. Perquè imaginem nosaltres, jo penso que la gent ha de viatjar quan cregui que ha de viatjar, i això és un principi de llibertat, i que la gent ha de pagar el desgast que fa, i també en aquest sentit, a més, l'externalitat sobre el medi ambient. Quina és la proposta del govern de la Generalitat per contraposar? És com la dels telèfons mòbils. Imagina que tu tens trucades il·limitades. Trucaràs sense cap problema, sense mirar. En canvi, si pagues per minut, miraràs més quan truques. Doncs una tarifa plana fa que no tinguéssim cap problema en agarrar el vehicle privat per qualsevol cosa perquè ja està pagat pel període de temps. En canvi, pagar per quilòmetre el que fa és que decidim cada vegada si agarrem el cotxe, si agarrem un transport públic, i això, des del punt de vista mediambiental, reprodueix millor el principi de qui contamina paga. Per tant, per què s'ha de pagar pel manteniment? Perquè segueix generant una despesa. Com s'ha de pagar, des del punt de vista mediambiental, el peatge directe és millor que la tarifa plana. I qui ho decideix i com es gestiona? No es falta el quan. I quan? El quan, sí, sí. Clar, sí, perquè és que a Catalunya estem molt acostumats a una forma de debat i això que no és exactament la que ara es planteja. Si estem parlant d'un peatge generalitzat a tota la xarxa de capacitat d'Espanya, d'alta capacitat, aquí es diu autovies i autopistes. Al món en general s'hi diu autopistes, en peatge o sense peatge, però autopistes. Sí. No estem
no s'està parlant, no es pot estar parlant d'estos peatges que estem acostumats de 10, 12 cèntims per quilòmetre, més a túnels, que és normal, que el que fan és finançar la inversió i el manteniment i els impostos d'hisenda i els beneficis de les empreses. El que estem parlant és, escolta, això a mi me costarà de mantenir i renovar tant i, per tant, fico una quantitat. Jo crec que un cèntim per quilòmetre que acabeu de dir ara fa un moment és molt baix i que probablement 4 cèntims per quilòmetre que dia la primera filtració del govern era massa alt. Fa un temps pensàvem que un 3 cèntims per quilòmetre, 3 cèntims per quilòmetre seria entre un terç i un quart dels peatges actuals. Això perquè la gent se situa. És a dir, per anar de Barcelona a les cases d'Alcanar, que no mos arriba a l'autopista, però quasi, ara estaríem passant de 15 a 18 euros a aproximadament a 5-6 euros. És un canvi molt substancial. I també hi ha que diversificar entre tipus de vehicles, perquè no fa el mateix desgast de via ni ambiental un vehicle lleuger que un pesat. Està clar. Qui ho ha de decidir com s'ha de gestionar? Sí. Això, si siguéssim un país normal, però jo ja és una cosa de la que he desistit fa temps, en sentit que no és lo freqüent, hauria de prendre la decisió qui té la responsabilitat de mantenir la via. En les autopistes de titularitat estatal que hi ha a Catalunya, és una decisió que hauria de prendre el govern de l'Estat, i en les autopistes de titularitat autonòmica que hi ha a Catalunya, com se financia el manteniment, és una decisió que hauria de prendre el govern de la Generalitat. Si féssim com als Estats Units, quan van acabar la xarxa d'autopistes interestatals que eren sense peatge, la federació les va transferir als estats. Hi ha estats com la Rioja, poca broma, no tot és Califòrnia i Texas. Ja. I llavors, cada estat decidia quin mètode de finançament aplicava i només hi havia una condició, que el govern federal se conserva la possibilitat d'autoritzar peatges o no. Jo crec que el model ideal seria, com la xarxa de gran capacitat està bàsicament acabada, sempre trobarem algun punt, però bàsicament acabada, transferir-ho a les regions i que les regions prenguin les decisions de com se financia. Però si no es fa aquesta transferència, lo lògic seria que l'Estat decidís aquest peatge a les seves vies i que les autonomies prenguessin les decisions de les seves. I qui ho gestiona? Estem on estem. I a Espanya i a Catalunya, la gestió per concessió privada l'ha matat. Ha matat la cooperació públic-privada en aquest terreny perquè s'ha esmunyit massa la vaca. S'han passat. Yeah. S'han passat les empreses, s'han passat els governs autoritzant coses, pensant després en recol·locacions a les empreses o pensant que el benefici era 2 anys i donava morts i el problema, com ara la indemnització a Abertis, el problema venia quan venia i una altra s'ho portaria. Per tant, crec que el que és inevitable plantejar, i crec que això és inevitable, és plantejar que sigui una gestió de tipus públic. També he de dir que cobrar peatges no és una cosa excessivament complicada ni requereix tota la capacitat d'innovació que el sector privat pot aportar. És a dir, és un negoci que no és massa complicat perquè el faci el sector públic. És més complicat gestionar la construcció de vies d'alta velocitat, que és un altre tema. Per tant, jo crec que aquest és un requisit que sí que tenim. El que hauríem d'advertir és contra una possible temptació, perquè després ara anirem entrant. No, avui pot ser no, però en el futur en els detalls. El govern, cap govern, hauria d'aprofitar això per fer concessions privades a molt llarg termini a canvi de milers de milions i després hi arribaran els que vinguin per a tapar forats ara, perquè llavors sí que seguiríem explotant els usuaris per sobre del desgast de via i ambiental que provoquen. Germà, deixem els detalls per un altre dia, però és molt interessant tot el que ens has explicat i realment hi ha encara molt debat i molts temes per posar-se d'acord, tant govern de la Generalitat amb govern espanyol i viceversa. Déu-n'hi-do, i un tema que a més és molt popular perquè ens afecta molt directament a tots plegats i a les nostres butxaques. Gràcies, una abraçada forta. Molt impopular. I molt impopular, sobretot, efectivament, molt impopular. Bueno, però ja teniu algú que ho defensa. Ja teniu algú que ho defensa. I tant. Gràcies, una abraçada forta, que vagi molt bé. Fem una...